L'escola El Xiprés de Barcelona és un dels centres pioners en l'aposta per una educació inclusiva. Els alumnes d'aquest centre ordinari conviuen ja des de petits amb nens i nenes amb necessitats especials. L'objectiu és que tots creixin i evolucionin dins les seves capacitats a partir dels recursos i eines que se'ls dona des de l'escola. A la classe convencional ja no, no funciona, llavors a partir d'aquí s'han de pensar metodologies perquè tothom tingui el seu lloc. Els nens que s'avorreixen perquè van més enllà, doncs han de tenir una, unes possibilitats. Els que van una mica més lents, també. Els més afectats han de tenir els recursos i han de tenir les persones que els ajudin a poder estar allà. És a dir, seria una escola on hi cap tothom. La figura del batllador és clau per al dia a dia d'aquests alumnes. Concretament, la Laia acompanya directament a dos infants, un amb síndrome de Down i l'altre amb paràlisi cerebral. La seva tasca, però, va més enllà, donant suport a la resta del grup. Algú et mira d'una manera eh, concreta eh, responent al que tu necessites. No? I des d'aquest punt de vista, normalment hi ha millores eh, que a vegades tenen més a veure amb continguts acadèmics i en altres eh, situacions es pot referir a millora d'habilitats socials, millora de la parla, millora de, de la capacitat d'estar en grup. Un dels grans reptes de cara al futur és tendir a canviar el model actual, que separa els alumnes en diferents escoles per a un altre d'inclusiu. Els beneficis són evidents i ja s'està implantant a nombrosos països. En el futur, els governs hauran de decidir com cal reformar el sistema educatiu perquè hi hagi un sol sistema per a tothom en comptes de sistemes diferents per a diferents nens amb diferents necessitats. És un repte que no és fàcil i crec que a Barcelona, Catalunya i també a altres jocs del món, els governs tenen clar com fer aquest canvi de manera progressiva.